L'AFEC Vall del Ter tindrà un juvenil a primera divisió la temporada 2019-2020. Enguany, el juvenilat del grup 3 de segona s'ha proclamat campió de Lliga, complint així amb l'objectiu principal que s'havien marcat. Dels 26 partits jugats fins ara, n'han guanyat 22, quedant per sobre la Cellera i el Sant Ponç. Una de les claus, el bon ambient. Ha estat, jo per mi, una temporada bona, de veritat, perquè hem fet equip. Bueno, bàsicament, jo vinc nou aquí, però m'he sentit molt bé. Ja els coneixia, però hem jugat, jo crec que molt bé tots els partits. Alguns sí que hem fet algun baixón, i és normal ara, perquè ja sabem que que ja hem quedat campions i pugem a primera. Jo crec que també el bon ambient, el companyerisme, el bon rotllo, jo crec que és el que ens ha fet també anar bé a la Lliga, ens portem tots a puta mare, som un grup ben parit i això també influeix molt en l'equip. Amb el títol i l'ascens al sac, el grup es pot permetre algun entrenament més lúdic després d'un any de feina a les ordres d'en David Martí i en Joan Sala, amb en David López com a delegat. La feina feta enguany és el primer pas perquè la nova categoria es pugui conservar en un futur. Molt content, la veritat que s'ha aconseguit. L'any passat vam estar a les portes, vam quedar al final tercers quarts classificats i aquest any hi havia un projecte que sabíem que podia tenir continuïtat pues, cap a l'any que estàvem a primera i amb els pròxims anys, ja que hi ha fornades de la FEC que pugen bastant bé. I llavors una mica volíem intentar fer aquesta sala aquest any i la veritat que molt content perquè ens ha sortit a la primera. La plantilla la formen 19 jugadors que han contribuït perquè l'AFEC Vall del Ter sigui l'equip menys golejat i el més golejador de la Lliga, destacant també els 41 gols de l'Abde en 21 partits, Pichichi, de la competició.